Hola, em dic Andreu Hernández Madramán i en tinc 8 anys. I us vaig a parlar sobre un llibre que se diu I tu què fas contra el canvi climàtic, de Joan Olivares. Pues va de dos xiquets que van a un campament i s'enteren del canvi climàtic. I en el campament fan operacions per intentar controlar el canvi climàtic. Com per exemple, fan operacions que contaminem el dia, que contaminen els cotxes, que contamina quan fem una hoguera o, per exemple, quan fem foc. També va de que tindrien que apagar les llums moltes voltes i l'aigua molt, per no desperdiciar aigua i ni llum. I el que no m'ha agradat, no m'ha agradat res. M'ha agradat tot. I el recomanaria perquè ens ajudaria molt a canviar el canvi climàtic i tenim un projecte ahí que podríem fer para contaminar menos en la atmósfera.